dia, famílies! Avui farem un avió de paper i el farem volar. A continuació, en Biel us ensenya com fer un avió de paper. Ja està fet? Molt bé. Ara, preparats per volar. Ara, el que fa en Biel és anar fent el forat per poder posar el cordill. Un cop s'ha acabat de fer l'avió, hem agafat metres de cordill a gust, podeu fer la llargada que vulgueu, i a continuació l'haurem d'enganxar a l'avió. I ara s'ha de lligar a un lloc del balcó o terrassa. Si fa una mica d'aire, vola com si tinguéssim un estel. I ara recollim. I així podem passar estones i estones. Clap your hands. Oh, you're looking good. I'm going to sing my song. It won't take long. We're going to do the twist and it goes like this. Come on, let's twist again. Like we did last summer. Yeah, let's twist again. Like we did last year. Twist again, like we did last summer. Come on, let's twist again, like we did last year. Do you remember when things were really humming? Come on, let's twist again. Twist, the time is here. La mà esquerra. Després de jugar al Twister, hem aprofitat el material del Twister i hem afegit uns peus per poder fer un joc de salts. He agafat les sabates del nen i el que he fet ha sigut fer una plantilla de cada peu. I llavors
hem fet de diferents colors i els hem afegit, com veureu a continuació. Espero que us hagi agradat. Ens veiem en el proper vídeo. Fins la propera. Adéu!